como voy a Sant Jordi, volia fer-te un regal per dir-te que t'estimo molt. Un any més, el centre de Barcelona s'ha omplert de paradetes i de ciutadans disposats a gaudir de la Diada de Sant Jordi. M'agrada l'ambient, m'agrada que veus gent molt maca, m'agrada que jo m'hi trobo bé. Vamos viendo los sitios y vamos viendo las zonas donde firman y estamos casi empezando a ver esto, pero sí, es muy llamativo. Estamos estudiando aquí en Barcelona y queríamos ver cómo era el ambiente de Sant Jordi y claro, tiene que ser una rosa especial y esa multicolor da muy bien. La rosa tradicional vermella continua sent la més demanada, tot i que hi ha qui opta per una opció més original. Està feta de celofán, eh? Estirat, o sigui, l'escalfen, l'estiren i en filferro. Ja està, però és mona, eh? I a més fa olor de maduixa. El Sant Jordi qui marca la rosa vermella representa que és les gotes del sang del drac, no? I és la rosa de la passió, vull dir, la tradició és la tradició. La rosa vermella i l'espiga, ja està, no hi ha més, molt senzill. Com cada any, els escriptors han firmat exemplars a peu de carrer. Estic buscant un altre el dia que vindrà o alguna cosa així, del Joan Majó, i aquest d'en Mario Serra, perquè és una persona amb la que tinc precisament molt bona relació i voldria acabar-lo de llegir amb detall. Està el dia animat, la gent receptiva, s'està comprant, com anys enrere que a vegades compren dos o tres llibres, i això feia temps que no passava. La sensació que tenim aquest matí, del que portem fins ara, és que el Victus i l'últim llibre de l'Albert Espinosa és el que s'està venent més. Es preveu que al llarg del dia d'avui es venguin 6 milions de roses i prop d'1,5 milió de llibres arreu de Catalunya.